peu dels fogons, com no podia ser d'una altra manera, aquí sou més d'un. Un equip, un equipet, no? Aquí, un equipet. I per casualitats de la vida resulta que les que porteu aquí la veu cantant són dues dones. Sí. I per casualitats de la vida heu tingut un mateix inici, entre cometes, el teu va ser una mica diferent, però sí que com a impulsor del món de la cuina, l'escola Hoffman, ostres, posa marca, no? Sí o no? Sí, home, és l'escola de referència, quan va començar la Carlota, encara més, no? Referència a Barcelona. Ara hi ha moltes i llavors es reparteixen una mica, bueno, el títol, no? Però... És quan va començar la Carlota va tenir la sort Carlota... de conèixer una gran dona, referent de la cuina, la gastronomia i de moltes coses, que era la May. I tant, va, això... No, és anomenar-la i de veritat m'emociono, sí. No té relleu. No. S'ha de dir tot. És única. Vaig tenir la sort de poder, sí, tenir-la a l'escola, tenir la seva presència, que era... Quan ella entrava a la cuina, és que era una energia. A més, en un moment que, si no m'equivoco, era l'única dona d'una escola privada de cuina i a Barcelona. Que Barcelona és una selva amb aquestes coses. D'acord, i a més deixa un segell que jo ho noto moltíssim. Amb l'Andrea anem a una... Vull dir, tenim, diguéssim, l'ADN o les petits detalls que ens han ensenyat i que ens ha deixat segell. Andrea, de totes maneres, arribes aquí, coneixes la Carlota, no sé com anava la trobada, i et trobes que de cop i volta esteu en un espai ben bé al cor de Barcelona, amb un referent que és la Carlota, perquè també té la seva manera de funcionar, i una mica us heu de fer entre les dues, a part de la ciutat que teniu, no? Sí, quan vam començar, érem tres noies, érem totes noies, a la sala també tenia una noia i un noi, sí, érem quasi full equip noies, però bueno, molt bé, al final és igual que siguin nois, noies, al final l'equip... Segur que és igual, això t'anava a demanar. Sí, jo crec que sí, al final si hi ha bona, sí, un bon equip, al final que ens entengui entre ells, jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí. I què tal a l'hora de posar ordre? A dins d'aquest espai. Bé, tots estem, la veritat que... Nois i noies, igual? Millor noies, la veritat. No, per què ho dius? Ho dic així perquè em sap greu, també, no? Perquè és veritat que hi ha nois meravellosos i molt bons i professionals, però si m'hagués de quedar... Si faig una entrevista i els dos tenen el mateix currículum i... Noi, noia... La veritat, sincerament, m'anir la noia. Però per alguna cosa concreta, per exemple, per acabar els plats, per sensibilitat, perquè, clar, perquè potser tots dos poden tenir les mateixes aptituds. Sí, i tant, no, és el que ve a dir l'Andrea, és la persona al final, no? Que és igual al sexe, no? Sí o sí, de gran... No m'ho planteixo, no m'ho planteixo. Tu de gran vols ser cuinera. Sí, era un lloc o un altre, però... Molt bé. I aquí. Aquí. Molt bé, doncs escolta, moltíssimes gràcies per haver-nos donat aquesta part d'alegria i una mica del teu temps, perquè així també coneixem aquest planter, no? La manera de funcionar i, en aquest cas també, amb molta bona sorpresa agradable, aquesta bona interacció que teniu les dues. Per tant, moltes gràcies per estar amb nosaltres i amb la Carlota a peu dels fogons. Gràcies. Sempre hi ha d'haver-hi un pont de benvinguda que és marca de la casa. I aquest és molt marca de la casa. Molt. Aquest és molt Carlota. Molt. Sí. Molt. A mi m'encanten les anxoves. A més, al restaurant dels meus pares n'hem venut moltes anxoves. Anxoves, no? Ens agraden molt als catalans les anxoves. Sí. I les hem de salar nosaltres. A més, m'he relaxat molt netejant anxoves, tenint totes les espines... Que deus el cap i la tripa, no? Sí, la deixem a mà. Trobo que és una feina molt maca, molt maca, molt relaxant i m'agrada fer. Com deia el Josep Pla, grassa, grossa i gruixuda. Perfecte. Ho sabies, això? No, és boníssim. Parlant d'anxoves, eh? Molt bé, molt bé. Grassa, grossa i gruixuda. M'agrada. L'anxova aquesta de primavera, que ha passat fred i que arriba molt generosa. Sí. Molt bé. Perfecte. Doncs va, Carlota. Sí. Anxova Carlota. Anxova Carlota. Té algun nom especial? No. No. T'acabem de batejar. Sí, perfecte. Després de 5 anys resulta que és l'anxova Carlota. Sí, l'anxova Carlota. Que hem fet pebrots vermells, ben macos, ben xulos per escalivar, i estan escalivats amb sarment, perquè ens donin moltes notes fumades, o sigui, és un pebrot
molt carnós i molt fumat, i molt bo. Dolcet, que també amb l'anxova doncs, ens anirà bé, aquesta saladet de l'anxova, sí, amb la dolçor del pebrot, ens anirà molt bé. Què fem? L'hem tallat més o menys a la mesura de... Amb el filet, no? Amb el filet, sí. I el posarem aquí, això ja el tinc net, pelat. Que li donarem una mica més de formeta. Aquest plat el vas fer fa unes setmanes en aquesta fira de Londres, del sí. World Trade Market. Sí. Aquest any estàveu convidats a cuinar. Sí. Tu, ai, sí, que guai. La Martina, sí. De l'Escol. Sí. També hi havia l'Eli, sí. El muntador de Barruera. Ostres, sí. I el fenomen de... Del Ferran. De Reus, Ferran Cerro. Ai, que i quan vam planificar aquest àpat, sí. Vam pensar... Pot fallar tot a Londres, perquè la situació és la que és. Sí. El que no pot fallar és sí, l'anxova. Sí, què van fer? Carlota, sí. Les anxoves... A la maleta, a la maleta. I no I van arribar. Van arribar, perfectes. Sí. Per tant, els catalans i anglesos que van venir a aquell sopar sí. Van poder fer una tapa sí. Amb la millor anxova que sí. Va la Carlota. Sí, i tant. Si no, hi havia, eh? Només no. Se'n va dir un bucaró. Un bucaró més fet... No sabem no. Ni si tenia ni pare ni mare. No ens ho haguéssim menjat. Anècdota, eh? Podràs explicar-ho, això. I tant. I aquí tenim un formatge meravellós, el formatge Bauma, Carrat, de cabra. És espectacular. Bauma, del Serrat. Del Serrat. Eh? Mira quina codna. Jo és que sóc molt... Bueno, m'encanten els formatges. Sí, ho sabem. Sí, sí. No, en aquests capítols hem parlat molt de làctics, però sabem que un dels teus forts sí. És fer o barreges o tastets. Sí, sí. Ara traurem la codna, tot i que hi ha gent que se la menja, i es pot menjar i és boníssima. En aquest cas sí, eh? És jo li trec, jo li trec. És com quan estripa de veritat dels embotits, sí. Perquè això és natural. Fet, això és tot és, natural. Sí, i tant. I tant. I aquests això formatges... seria un dels formatges bous catalans. Boníssims. Per excel·lència, eh? Boníssims. Aquests els comprem aquí a Gràcia, a un formatger. Escolta'm, ja que en aquests programes parlem molt de la part humana, eh? Sí. La sensibilitat, ara que no ens sent gaire ningú més, sí. La sensibilitat de les cuineres va per sobre, paral·lela, o molt, diguem, millor que la dels cuiners. Tu has posat alguna vegada allò, has vist algun plat, ara no ho diríem de ningú, eh? Sí. Que diguis, jo aquest, li falta un toc femení, li falta un toc... Sí, home, jo penso que la part femenina és important, no? A una casa o a qualsevol lloc. Penso que una mà femenina ha d'estar perquè... És diferent, és nostre. Ara he posat, Lluís, he fet amb l'oli de la conservar l'anxova, doncs una maionesa amb ou, o un ou ecològic bo, i l'oli, que és un oli bueno, que ha agafat aquest gustet de l'anxova, i és aquesta maionesa que he posat aquí al damunt. Això és tot el suc que ha deixat els pebrots escalivats i l'hem lligat amb oli bo, verge extra, i fent com una emulsió, i està aquí en el biberó. I això ens acompanyarà a l'anxoveta. I després, com parlàvem de l'aprofitament, que s'ha d'aprofitar tot, no? Doncs l'espina de l'anxova fregideta, o sigui, el que hem fet és netejar-la bé, perquè sempre queda doncs, una miqueta de carn, ben neta, ben polideta, i després deixar-la eixugar. I quan està eixugada, fregida i els donarà un toc cruixentet, i la posarem aquí, que se'ns aguanti, aquí, posarem uns trossets. I serà la part cruixent del plat, no? Que a vegades és el divertit de quan fas una recepta, sí, no? Els trobar... 3 o 4 contrastos, sí, no? Sí. La part més tendra del pebrot, sí. La consistència de l'anxova, aquesta anxova es pinta molt bé, eh? Molt, boníssima. La veritat és que és... Formatge com a làctic, l'oli... Formatge com a làctic, l'oli emulsionat amb el suc. És un plat molt senzill... I el toc ja més refinat, sí. Amb Carlota. Que bé. Que bé, diu. Que bé. I ja ho tindria, més, molt senzill, eh? Molt senzill, però molt, molt bo. Jo suposo que és senzill quan has arribat en aquest equilibri perfecte, sí, en què cap dels productes trepitja l'altre. Clar, és que el pebrot en si ja és molt agressiu. Sí. Si no és en bona proporció. Sí. L'anxova també. L'anxova també, té caràcter. I l'altre sí. Fa molt de goig, eh? Que bé, gràcies. Comencem per aquest, no? Sí, aquest comencem seria. Per aquest? Sí, comencem per aquest. Doncs vinga, som-hi.
Des de la Normanda, al cor de Barcelona, com no podia ser d'una altra manera, hi ha d'haver producte del mar. Sí. Producte del mar que, a més, ve d'una peixatera. Sí, ve de la peixateria d'aquí d'Enric Granados, de la peixatera d'aquí del barri, i a més, bueno, és una dona que ve també de família de peixaters, que sap moltíssim de peix i té un peix de qualitat, fresc, de temporada, bueno, m'encanta, i això sí que vaig molt, com dic aquí al costat, dic, va, què tens avui, d'això, porta't això, porta't l'altre. I a vegades, com has vist que estem amb l'Andrea, fins i tot m'ajuda a netejar-me els peixos i ho fa, però amb una traça i una polida, i no, molt contenta de la meva peixatera. És casualitat que tinguis peixatera i també proveïdora i cuinera? Per afinitat de dones, sí. O coses de la vida, que resulta que la més propera és dones? Sí, ha sigut coses de la vida, però ja m'ha anat bé i ja m'agrada. Sí, no? Sí. I a més suposo que tot ajuda bastant, no? Sí. Perquè potser gràcies, ja que promocionem i potenciem la cuina de mercat, són ells els que a vegades t'ajuden a saber què has de fer amb algun producte, no? Sí. Descobrir un peix o un producte, ostres, Carlota, amb això podries fer, sí. Que potser tu o desconeixes o no sé qui ets. Sí, sí, sí. S'ha d'anar molt de la mà dels proveïdors, al final hem de ser un, no? I hem d'anar d'acord, i quan ells ens ajuden, nosaltres amb ells, també ens demanen idees ells a nosaltres, nosaltres d'ells, o sigui, sempre ha de ser feedback, no? I aprendre cada dia, s'ha d'intentar aprendre i fer coses diferents. Doncs coses diferents, com per exemple, aquesta, quan veig un parament així, sí. Vol dir que tira cap asiàtic. Sí. Per tant, no són unes gambes a la planxa, no. Ni un platí de l'Empordà, no? No. Aquesta és una versió més Carlota. Sí, sí, sí. És una versió... Fusió. Fusió, sí. Fusió. És que la paraula de fusió a vegades fa por, eh? Fa por, eh? Però en aquest cas queda bé perquè sí. És una pasta japonesa molt fineta i la forma de ravioli japonès, que se'n diu gyoza, i a més tothom la... Gyoza, no? Les meves filles els encanta, per exemple. A més, ara està molt de moda, sí, això. Sí, gyozas, sempre gyozas. I llavors les fem aquí, fetes a la Gourmanda, molt carinyo, amb una gamba d'aquí de Palamós, ben bona, amb un sofregit de porros, que bé, fet amb molt carinyo, i després una base de beixamel, un bon brou, que hem fet un brou de peix. Un brou que peix. Té un color espectacular. Color, sí. Eh? I això, i l'aroma també. L'aroma. Sí, eh? Això, més, sí. Això és essència, eh? Sí, això és essència. Això és espectacular. És, tota les... és que maco, eh? Quan agafen aquests colors. Sí, sí, és més preciós. A més, el pujat sí. d'aquest roig vermell, que sí. aquí també hi poses gamba, poses sí. part del cap tota, de la gamba. Sí, correcte. Sí? Tota la part de... Una mica els coralls... O... Sí, el cap està aquí, perquè hi ha gent que diu, és com menjar-me el cap de la gamba. El cap sí que el fem la beixamel, li posem tot el suc de la gamba al cap. I aquí estan totes les peles de les gambes, també les torrem bé, també hi ha peix de roca, també hi ha bé de bresa, de verduretes, pastanaga. A mi m'agrada molt posar-li fonoll també en el... Ah, també és un... Sí. Així és una mica mariner, una mica anisat. Sí, anisat, m'encanta amb el peix. Aleshores porta fonoll, també vi blanc, aigua bona, àpid... Aprofitar tot. Tot. Això és cultura de les àvies, eh? Sí, això... I la teva àvia ho hauria de fer, no? Molt, molt, sí? Molt i... No sobra res aquí, no? Res. Les cloves aquí, els restos de verdura allà, sí. Els caps aquí, sí. El cor també, sí? Sí, tot. Aquí no m'agrada llençar res, és que em sap greu, vull dir, no? I penso que tot és bo. I tant. Fins i tot la mongeta, a vegades he vist cuiners que... La mongeta, eh? La mongeta només trec el rabet. El menjable. Sí, allò, no? Que és dur i perquè la boca potser no és agradable, però després l'altra, hi ha gent que talla la mongeta dos de banda, no, només talla l'altre, el rabet aquell és boníssim, és tendre, és... Pues amb això tot, i jo amb la mongeta, no, només allò. Sí. No, s'ha d'aprofitar. I la pasta com està feta? La pasta és farina i aigua, eh? Sí. I res més, és molt que senzilleta, molt no? Senzilleta, molt fina, molt delicada, que aleshores ens anirà molt bé bullir-la i notarem la gamba, ens acompanyarà la gamba i la farsa. I aleshores la farsa és el que he explicat, eh? El porro, la gamba tota picadeta, res, una saltejada, perquè com després anirà bullida, si no ens quedaria massa feta. Aleshores ha de ser res, una cocció ràpida, forta i fora, i una beixamel feta amb tots els caps. Ah. Tradicional, eh? La beixamel que faríeu tradicional de mantega, farina i llet, doncs aquí està.
tot barrejadet. I jo he posat aquí un, bueno, una rodoneta amb la sí, de farsa, i ara el que fem són els plecs. Escolta, ara que em parlaves de les teves filles, que els agrada tant, sí, també els agrada cuinar, o si no, fer el que feies tu quan eres petita i jove, sí, a casa dels teus pares, de passejar i remenar? Sí, els encanta, els encanta ajudar, ajudar. Ara, no em diguis que no tens tentació de xupar-ho. Ara faria, no? Tens la tentació, no? Fes-ho, fes-ho, fes-ho. Hi ha clients, no? Ja. No de ganes, eh? Clar, que no de tentació. Fes-ho. Sí, vinga, va. Molt bo. Aquesta és la part més natural del programa. És molt bo. No, que ho fem amb els dones. Ai, sí, i tant. Ha de ser boníssim. Està molt bo, està molt bo. A més, té una miqueta de... Bon, li raien nou moscada, també. Va pujar amb la gambeta. Sí, sí, sí. I el porro ben sofregit. Aquí les teves filles, potser, els hi... Sí, em farien també... És part del divertiment. Sí, s'ho passen pipa. S'apunten a cuinar a casa, va. Sí, sí, que ens agrada molt, eh? De fet, tenim una casa, tenim un pis, vivim aquí davant, eh? Perquè és, bueno, al final és... Diem que la gourmanda és com una anexa de casa, vull dir que és... O al revés, no? O al revés. O la casa és l'anexa. Potser sí, potser sí. Potser estàs més hores aquí que allà. Sí, sí, és veritat. Sí, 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 doncs seria això. I aleshores tenim un pis petit, però tot és cuina. Vull dir, tenim una cuina oberta d'aquestes centrals, que és molt xulo. Taburets i bé, fem... Tots quatre. I tots quatre ens encanta cuinar, menjar, gaudim molt de... És com una... Bueno, és una manera de viure, no?, de la cuina. Tenim un petit hort urbà, tenim cebes, tenim porros, tenim remolatges, tenim moltes coses i herbes aromàtiques i sort d'això, un llimoner, una olivera, o sigui, a Barcelona, que dius, aquí al carrer, no, tens tot això, dic, sí, el pis és molt petit, però totes aquestes coses les tenim. Tota aquesta història de la pandèmia i el tancament em va fer veure potser diferent la realitat de la dona, mare i empresària cuinera? Sí, sí que és veritat que hem pogut tenir més temps amb elles i molt agraïda també, ho he gaudit moltíssim, moltíssim, però bé, ha sigut, bueno, en aquell moment, no? Has de fer-ho plantejar els horaris, la feina... Sí, ara que ho dius, sí, ara mira, estem tancant els diumenges, veus? Això no ho, havia, no ho fèiem. No. Sí, sí. Oh, carai! Carai, pujar dues filles... Estan cada dia moltes hores a la cuina i pendent del que falta, el que sobra, el que s'ha d'anar a buscar, del personal, de mil coses que com a empresari has de fer. Sí. Has tingut la sort de tenir un altre personal aquí molt important. Sí, no? No, jo sempre ho dic, que sí, que aquí per l'Ignasi, perquè és el... Mira, és que jo tinc el millor marit del món, el millor. Perquè ja ho sap, eh? Sí, sí, jo li dic molt, li dic que tinc molta sort, tinc moltíssima sort, que ell de seguida m'ha... Bé, m'ha donat la força que en alguns moments dius, hosti, és que no arribo, Ignasi, no arribo a casa, això és el que dius, no? S'han de fer rentadores, les nenes, vull dir, no, no arribo tot, no arribo. I ell ja està, sí que arribem, junts, sí. Junts arribem. Junts arribem. Sí, junts arribem i sempre m'empenta. Què li fas, un petit toc? No, no sí. Ni a cobre. Res, eh? Una petita escaldadeta. Perquè agafi temperatura sí, de dins, no? Sí, de dins i que la massa es cuini una miqueta. Però res, ara ja, ja ho tenim, avui, i d'aquí tenim una salseta que també he fet amb, diguéssim, amb brou també, reduït, també porta una miqueta de llima, bueno, cítrics per donar-li frescura, soja, una miqueta de vinagre... El toc asiàtic, no? Sí, toc asiàtic. Això seria el toc mediterrani? Sí, i aquí ens anem al toc asiàtic, sí. I ara amb aquesta cullera les agafarem i les col·locarem aquí, en aquesta... Sí. Bueno, aquest format... que és el que et deia jo, no? Que ja intueixes que ve alguna cosa així de fusió, permet que sigui, que s'escalfis, no? Sí, que es manté calent, amb el seu propi vapor. I tant, i després està molt xulo perquè al client li portem tapadeta a la taula, no? I sembla que quan t'arriba la cassoleta tapadeta sempre no? L'espera, sí. Espera, sí. Ara hem picat porradell, per donar-li una miqueta de ceba. Sempre les vaig a buscar a l'escola, eh? Això sí. Sí? Això sí. Sí, perquè algun dia t'he trucat i m'has dit, vaig a portar les nenes a l'escola. Sí, portar-les. Això és innegociable. Sí, això és innegociable. Les 9 les deixo a l'escola, els desitjo que tinguin un dia meravellós, que aprenguin tot i més, que siguin felices, que res, que endavant. I després a les 5 les espero de nou. I ara estan venint a dinar aquí, eh? Sí, a més, ara està molt bé. Ara està molt bé perquè el migdia, quan acaben a la 1, com ja poden, la gran ja pot anar sola, doncs ara venen a dinar aquí.
I això m'ha encantat, també. M'encanta. Veure-nos entrar per la porta, sí. Encara que siguis mirant servei, sí, no? Sí, fa una pujada i llavors dinen el dinar de família, el dinar que dinem nosaltres a l'equip, doncs ja fem dues racions més per les nostres filles. Oh, i dinen la mare de bé, diuen, mami, molt millor que al col·le, vinc al col·le i ja no volem tornar. Aviam, acabem-ho, què? Sí, he fet la salseta que teníem, llesta, sèsam, porreder i sal. Va. I ara ja estaria per menjar, així ho portaríem a la taula, tapadet, i vem uns palillos o... Ah, aquest es menja, a més, amb la sèrie estètica? Doncs va, ara els ensenyarem com es menja. Vinga, va. Val? Molt bé. Ravioli de gamba vermella de la peixanera del barri, amiga i de molta confiança, versió Carlota de la Gormanda. Vinga. Vinga, tu mateixa. A veure. Oh! Oh, que bo! Ara m'ho vaig a menjar, tinc moltes ganes. I a més, d'aquesta manera, no? Sí, ho agafem bé, ho agafem així, i a més és tot... d'una, cap a dins, Sí, és que a més ja està pensat, suposo, tot i que és una ració generosa, maca, està pensat si es desfà la boca. Molt. Sí? És pura gamba, o sigui, és l'essència de la gamba, o sigui, és com... Amb aquesta pasta que a més no li dona massa... No. Molt, molt fina. Molt fina, l'acompanya molt bé i bueno, a la vegada et neteja, no? També la greix de la gamba que pot tenir o aquesta essència. Però és que és molt bo, és molt bo. És la gamba, com menjar com una gamba, sencera. Doncs dic que no fem esperar el segon i el tercer, que si se'l refreda no val res, això ho diuen, no? Sí, sí. I a més, si se'l refreda no val res. Veritat, doncs, bon profit. Gràcies.